anar fent. I tu ves fent. Home, jo m'hi he dedicat a això quan ja he tingut el retiro, perquè abans la meva feina era... tenia un taller de gènere de punt. Aquí al Bruc? Però vull dir, clar, quan ja vaig a plegar, llavors... Al fer això propi, doncs... En tens moltes hectàrees d'oliveres? No, o sigui, hi ha 10 hectàrees. 10 hectàrees. 10. I tu et dius Josep Rovira, però i el teu oli en quina marca el vens? El meu oli hi vaig posar com homenatge que tota la vida havia sigut i havia treballat aquí el meu pare, que venia a peu des del Bruc, es deia Quimet, i li vam posar l'avi Quimet. Molt bé. Hi ha una petita fotografia d'ell, inclús a l'etiqueta. I on te'l vens l'oli? Bueno, tinc una sèrie de clients que ja me'l compren, diguéssim, cada any. Doncs n'hi ha un que me'n compren 100 litres, l'altre 150... Sempre particulars, no el vens? Exacte. Havia portat, havia tingut en una botiga d'allà al Bruc, però per raons que no són òptiques d'explicar, vam acabar malament i llavors vaig a plegar... I tu tens varietat arbequina, sí. Que no és l'habitual de la zona. No, però vull dir... Que a la zona és Vera i Palomar. Vera i Palomar. Tot i que, malgrat ens havien dit que l'arbequina a aquesta zona no hi aniria bé, doncs no és veritat, perquè un rendiment fabulós, un oli fabulós. I bueno... També en tinc de veres, perquè cap avall són veres, però aquelles pràcticament em venc les olives, perquè, clar, no tinc mercat per vendre tants litres d'oli, no? Jo quan n'he vengut un parell o tres de 1.000, ja està saturat el mercat. Sí. I per això, doncs, mira, aquest any de veres me n'he vengut 10.000 quilos. I llavors, aquí és el que venc així amb clients que ja els tinc ja de molts anys. I un tema que em cridava l'atenció era la poda, perquè com decideixes la poda? Bueno, abans es feia, antigament, amb la destral i els dits. Jo havia vist el meu pare amb la destral i els dits. Però, i com decideixes el que tallar o quin criteri tens? Bueno, l'olivera, doncs, de dintre ha d'estar buida. Ha de circular l'aire. Exacte, allò que deien que passés un ocell volant. Sí, ha de circular l'aire, perquè, esclar, si està molt espessa, llavors al no hi entrar aire no produeix. O sigui, s'ha de tallar, el meu pare sempre deia, s'ha de tallar granat. O sigui, què vol dir granat? Granat, rames grosses. Tallar branques grosses. Branques grosses, ell deia granat. Exacte. Tallar branques grosses deia granat. A casa saps que deien que per podar ho havia de fer un que no fos el propietari, que no tingués por de tallar. També hi havia aquesta dita, també, perquè llavors, clar, aquesta no, perquè l'any que ve tindrà olives, aquesta tampoc, perquè l'any que ve també... No, malament. S'ha de tallar. No s'ha de respectar. S'hauria de fer la castanya. I quan fas la collita, com la fas? La faig amb aquest mateix aparato. Amb aquesta mateixa eina que tens? Bueno, però cal, li canvio, que en tinc allà a la barraca. Sí. És una cosa, uns aplausos així, que allò, doncs, pica, o sigui, tu vas fent així, i allò va a 1.200 revolucions per minut, a picades. Sí. I bueno, es fa caure. I ho reculls amb una xarxa. La borrassa a terra. Correcte. La d'antiga, de tota la vida. Per més... Sí que és un sistema molt manual, però bueno. Per més vibradors que han sortit de totes menes, per quedar l'olivera neta i que no es fa malbé, és aquest sistema dels aplausos, aquests. Si vols te'n vaig a buscar un allà. No, ja ho veurem. Quan sigui la collita tornem a gravar-ho. Doncs, i això per mi és l'arbre no es fa malbé,
i a més queda net perquè, esclar, vull dir, tu hi pots passar tantes vegades com vulguis. Si en queden 4, doncs passes i cauen, no? Que en canvi, Sí, digues. a la vibradora, o sigui, hi ha una vibradora que t'agafa la soca, fum una sotregada, i per tota la rama que penja no fa caure cap. No fa caure cap, perquè les de dalt sí, però baix no té... A tu no et queden olives sense collir, diguem-ne? No. Perquè jo és molt habitual veure olives sense collir de les mecàniques. I tant, sí, n'hi ha. Però abans, antigament, es feia amb la d'això, amb una perxa, i després unes rasclilles que també feien vull dir, això era el primitiu, no? Però clar, jo segur que sóc un mal podador, però si jo estigués aquí tallaria tot el que et tira cap amunt. Bueno, no, s'ha de deixar també, s'ha de deixar creixent, no? Sí. Vull dir, no es pot. S'ha d'aclarir i que al mig doncs quedi una mica buit. Molt bé, Josep, doncs un plaer parlar amb tu i aprendre una